L'exposició és divendres a les 8, vindràs, no? Clar. Estic històrica. És la primera exposició individual que faig. Hi ha molta gent del rotllo, ens haurà de seguir la veta. Jo no sé fer aquestes coses. Tu veu una mica i així poses a to. Mira, el teu germà és un capullo, però... Però amb aquestes coses m'anava molt bé que fos al meu costat. Sí, pel morro va li fotre tot. Quan no sabia què dir, fotia cullerada i em salvava de tot. El Nico és collonó, però... Aquestes coses no les sap fer. El meu germà és un imbècil i has fet molt bé de treure't el de sobre. No has sabut res més, eh? El típic missatge de... Em piro i no m'emprenyis. Ja està, ja s'apanyarà. Doncs sí. Sí? Sí, sóc jo. Sí, sóc aquí, sí. Ja n'ha vist a tenir els pares? D'acord, gràcies. Què ha passat? Eli, no m'espantis, què ha passat? Com has trucat, he flipat, tia. Els meus pares estan fets fos. Jo he trucat a l'escola per dir que aquesta setmana passo de fer menjadors. Que no puc. No sé si puc fer alguna cosa. Si aconseguissis parlar amb el Ros per fer-lo baixar de la parra, seria collonut. Li he deixat com 3 missatges dient-li que la nostra via s'està morint i res. Increïble. Segur que quan ho escolti et truca. Tu segur que no saps on és. Jo és el mateix que tu. Que se'n va anar per Europa a fer una ruta de cases ocupades, però no he parlat amb ell. L'altre dia el vaig trucar i tampoc no em va agafar el telèfon. Ros, agafa el telèfon. Agafa, tio, que l'àvia s'està morint. Hola, Pau. L'Òscar m'ha dit que estaries aquí. Hola. Necessito ajuda. Què, t'ha passat res? El Ros, que segueix sense contestar i tenim l'àvia a l'hospital. Els metges diuen que la cosa no va gaire bé si el Ros no torna aviat. Ostres, em sap greu. Però el Ros ho sap, això, o...? He enviat un munt de correus i no em contesta. És molt estrany. Sí, escolta, no... Sí, em va explicar a la Sandra que el Ros et va enviar un missatge de text on et deia que el deixessis tranquil. Clar, potser és que necessita estar sol. Que la nostra via es mor, hòstia, Pau. No és tan fill de puta. I fa massa temps que no sabem res d'ell, estic preocupada. Però segur que el Ros està perfectament. El que passa és que, clar, no sabeu on para, esteu nerviosos, però jo crec que el Ros potser ni mira el seu correu electrònic, perquè precisament vol desconnectar de tot això. Hi ha una manera de saber-ho. Necessito entrar al seu correu electrònic per saber si ha llegit els meus mails. Ja, però no es pot entrar al correu electrònic del Ros, així com així. Perquè és il·legal o perquè no saps fer-ho? Perquè és privat. Eh? Això no es fa. Però és l'única manera de saber si el Ros ha llegit els meus mails. Si ho ha fet, sabré que és un capullo i que passa de tot, però almenys sabré que és viu, Pau. M'ajudaràs o no? No sabia que tinguessis companyia. És la meva hora de dinar i acabem de seguida. És que l'Eli m'ha demanat ajut amb una cosa del seu germà. I què heu de fer exactament? Doncs resulta que el seu germà, el Ros, era l'exnòvio de la meva neboda. Jo crec que li vaig parlar d'ell alguna vegada, no? No ho sé, potser sí, no ho sé. És que tenim una urgència familiar. Fa molts dies que no sabem res d'ell, no m'agafa el telèfon, no contesta els correus, res. Estem intentant entrar dintre del seu correu electrònic, a veure si ha llegit els mails que l'Eli li ha enviat, no? Si no, haurem de trobar alguna altra manera de posar-nos en contacte amb ell. Potser, si és a Amsterdam, la Júlia podria... Espera. Dins. Com? Que ja està, que ja estic dintre del sistema. Espera un moment.
Aquí tens. Aquesta és la contrasenya del seu correu electrònic. Gràcies, Pau, ets un geni. Vaig a mirar-ho a la fusteria i et dic alguna cosa, eh? Ai, perdoni les molèsties, eh? No passa. Adéu. Ja sé que no li agrada que faci coses personals aquí a la feina, però és que ell estava molt preocupada pel seu germà. No passa res, home. Escolta, la caixa enregistradora torna a fer el burro. Perquè no li fas un cop d'ull. Sí. Ara mateix. Escolta, has quedat amb l'Aina i el Patxo per venir a l'Expo. Necessito connectar-me a internet. Oh, què has fet? Estàs entrant al mail del Ros? Té por, m'ha aconseguit la contrasenya. Així veuré si he llegit els mails. Ja està. On és la safata d'entrada? Els ha llegit tots. Sap que l'àvia és a l'hospital i no m'ha contestat. Però què coi li ha passat? És el Ros. A més, així sabràs que no li ha passat res. Mira, t'ha enviat un correu fa 20 minuts. On? Aquí. Eli, deixa d'insistir. Vaig marxar per estar sol i així estic millor. Ho sento molt per l'àvia, però ja és gran, el que li passa és llei de vida i que jo fos amb vosaltres no solucionaria res. Ara el que necessito és temps per mi, per pensar, per estar lluny de tothom. Respecteu la meva decisió i oblideu-vos de mi. Adéu. Escolta, tu no hauries de tornar a la botiga? Sí, ja vaig, però és que m'he passat tot el dia en una oficina instal·lant una xarxa. No he pogut ni dinar. Ara m'ho cobro, no? Perquè, Eli, com està la teva àvia? Fotuda. Avui he anat a treballar, però cada vegada que sona el telèfon em penso que és de l'hospital. M'espero 5 minuts i me'n vaig. Tia, ja t'has sonat més. Acabes la vida tranquil·lament, almenys. Escolta, el vídeo de l'exposició el veurem o no? Encara m'hi ha de posar. És que el faig al basar, en les estones mortes. Però el fas a casa? Doncs perquè em sap greu pel Juan. No, sí, estic tot el dia a la feina treballant. I si al vespre arribo a casa i en comptes d'estar amb ell passo totalment i em tanco amb l'ordinador, doncs... Espera un segon. Quico, espera.